Es pot dir que la decisió i l'anunci no ha sigut aliè al moment que viu Espanya en el context internacional, amb les pressions que hi ha ara mateix en els mercats contra el deute espanyol, amb la necessitat imperiosa que té el govern espanyol de fer coses, de donar signes que està actuant amb la crisi i que s'ha d'obtenir diners d'on sigui? Sí, jo crec que sens dubte ha influït en el moment de prendre la decisió. O sigui, això és una cosa que estava previst des de feia un temps, però l'acceleració de la decisió sens dubte està molt influenciada per les exigències dels mercats internacionals i probablement la forma de fer l'operació també, no? En la mesura que hi ha l'expectativa de que el govern espanyol podrà... Ahir es parlava d'entorn uns 8.000 milions d'euros, no? Tot això és... I amb les altres privatitzacions que hi ha en marxa de les loteries, etcètera, seran uns... Estarem parlant, no sé, de 10.000, 12.000 milions d'euros, no? Tot això és una senyal positiva de cara als mercats internacionals, no? Sí, jo crec que influeix tant el moment de prendre la decisió i probablement la forma de fer-ho, no? Que la forma de fer-ho ha sigut que sigui el més atractiva possible pels inversors privats. De fet, la Comissió Europea donava ja signes de que era ben rebut això, no? Un català, el Madeu Altafaig, deia allí, estem contents que hi hagi signes puntuals, coses concretes, mesures concretes, no? I aquestes serien, com la de les loteries, algunes. Sí, és una injecció de diners immediats per les arques públiques, sí, és tangible, sí. I aquí, Generalitat, Ajuntament, Cambra, que eren les principals institucions que reclamaven una part del control de l'aeroport? Queden? En principi queden fora, perquè clar, amb aquest plantejament de que hem de treure el màxim preu possible de la venda, en principi els inversors privats jo diria que prefereixen gestionar exclusivament una infraestructura que no tenir que coordinar-se amb administracions públiques, no? Per tant, en principi, tal com és la lògica de l'operació, tot fa pensar que quedaran fora d'aquesta gestió. Per tant, la via seria una concessió, com en tantes coses hi ha concessions, no? Per un termini llarg, sembla. Parlen de 40 anys, sí, segons ja la llei de licitacions públiques diuen que les concessions han de ser per un termini de 40 anys, en principi seran 40 anys. De moment sembla que Ferrovial i Abertis estarien interessades, en tot cas quan es decideixi, no sé, qui faci la millor oferta, no sé. Sí, en aquest sentit això, aquí hi ha dos temes que són importants, veure què és el que passarà. En primer lloc, millor si entren al capital, ja que fas la privatització, millor si entren socis industrials, que són empreses com Ferrovial o Abertis, són empreses que tenen experiència de gestió en aeroports d'altres països, com per exemple el Regne Unit. Per tant, sense valorar necessàriament positivament la privatització, ja que es fa, millor que sigui amb socis industrials, no? Si s'utilitzés un model d'un soci financer, com és ja fons d'inversió, com per exemple un australià que és Macquarie, que està molt actiu en l'àmbit de gestió d'aeroports, probablement seria pitjor, no? Ja que fem la privatització, millor que sigui amb un soci industrial. I d'altra banda, almenys seria preferible, tot i que l'abast de la competència molt probablement serà limitat, sí que seria recomanable que aquest contracte de gestió que es faci al Prat i Barajas siguin empreses diferents, perquè almenys es podria crear algun tipus de competència per comparació. On hi ha el negoci dels aeroports, bàsicament? Està en el tema de la navegació aèria o està en el tema aquest, diguem, perifèric, que serien restaurants, pàrquings, lloguers, etcètera? Cada cop més el percentatge d'ingressos que representen les activitats comercials en relació als ingressos totals són en general bastant altes. Si estem parlant, sempre ja acostuma a estar per sobre del 50%, 50, 60, en relació a el que és l'activitat aeronàutica. Molt probablement la privatització, el que sí que molt probablement suposarà una millora, és en termes de més capacitat per tenir més ingressos d'aquestes activitats comercials. O sigui, els ingressos per el que són restaurants, bars, etcètera, probablement aquestes empreses privades aportaran uns skills de gestió que probablement faran que s'augmentin els ingressos comercials per passatger. O sigui, aquest element positiu pels comptes financers dels aeroports molt probablement tindrà lloc. L'altra part, que és els ingressos aeronàutics, probablement perdran importància en termes del percentatge d'ingressos totals de l'aeroport. Els ingressos aeronàutics són els que tenen a veure amb els preus, les taxes que se'ls cobra a les aerolínies per utilitzar les pistes i l'edifici terminal. Això perdrà una mica de rellevància en termes de recaptació d'ingressos.
Per tant, aquestes empreses concessionàries no decidirien els preus per utilitzar les pistes, no decidirien els horaris, no decidirien les rutes, no farien, per tant, que hi hagués decisions estratègiques que convertissin Barcelona en aquest hub que es vol que sigui un nus de comunicació. Sí, a veure, amb això de la decisió de les rutes, això sempre hem de tenir present que al final qui pren la decisió és l'aerolínia. La qüestió és poder influir en la mesura de lo possible amb les decisions que pren l'aerolínia, no? Si la idea de voler fer un hub aquí a Barcelona, doncs, bueno, hi haurà un hub, però al final no serà mai una decisió dels gestors, sinó que serà una decisió de l'aerolínia. La idea és intentar que el gestor aeroportuari tingui tots els instruments possibles per tal d'influir en aquesta aerolínia. No? Sembla que aquesta empresa concessionària, sembla, hem d'esperar els detalls de demà del Consell de Ministres a veure què diuen, però jo diria que no tindrà molta capacitat d'influència sobre les aerolínies. Com es fa en altres països? Perquè quan es parla de que els altres, cada aeroport funciona independentment, el model que han triat seria aquest, per on va el model Zapatero o no? Bé, el model Zapatero sembla que serà és un model de privatització bastant centralitzat, no? Si aquesta AENA central, sigui pública o privada, seguirà tenint un control bastant important de la resta d'aeroports, del que són els aeroports de l'Estat, no? A altres països tenim diferents combinacions de públic-privat. Hi ha aeroports que són privats, hi ha aeroports que són públics. No sé, per exemple, exemples d'aeroports privats tenim el de Roma, parcialment el de París, els aeroports de Londres, parcialment el de Frankfurt, els aeroports de Copenhague, de Viena, de Brussel·les. Hi ha diversos aeroports que són privats, però són aeroports on la gestió és individual. O sigui, la gestió de l'aeroport de Roma, per exemple, que està a càrrec d'una empresa privada, no té res a veure amb la gestió que fa els gestors de Milà, que són públics, no? I no hi ha una entitat central que coordina les decisions de Roma i de Milà. Roma pot ser privat i Milà pot ser públic, però Roma i Milà no tenen a veure amb la seva... O sigui, no hi ha una coordinació de la presa de decisions. Abertis, que està controlant alguns aeroports anglesos, quin model té allà? S'ocupa només, diguem, de la cosa de restaurants i lloguers, etc., o intervé més? Abertis està, per exemple, a la gestió d'un aeroport molt important, que és el de Luton, i no, Abertis a Luton té plena capacitat de decisions sobre tots els aspectes estratègics en relació a tractar d'influir a les aerolínies. De fet, a Anglaterra el model és més avançat que la resta de països, perquè ja, excepte alguns aeroports com el de Heathrow o Gatwick, no hi ha cap tipus de regulació de preus. O sigui, l'aeroport de Luton pot fixar el preu que cregui més convenient per atraure aerolínies. Pren decisions autònomes sobre inversions, les restriccions urbanístiques i mediambientals que corresponguin, no? I és plenament, diguem-ne, soberà a l'hora de decidir a quin lloc a la terminal col·loques a cada aerolínia, el tema dels slots. Les slots és una normativa comunitària, però l'autonomia d'Abertis en el cas de Luton és altíssima. Digui'm, per acabar, que sigui privat, això quina repercussió té sobre els passatgers, al final, sobre la gent? Què ens canviarà per nosaltres? En principi, si passes d'un monopoli públic a un monopoli privat, que és tot apunta que anirà per aquí, l'efecte immediat sobre el ciutadà probablement serà un augment de preus. O sigui, probablement les taxes... Probablement igualment és necessari augmentar les taxes, perquè la situació financera d'AENA és molt delicada i els preus que es cobren als aeroports espanyols estan per sota de la majoria de grans aeroports europeus. O sigui, probablement era necessari un cert increment de taxes, però jo diguem-ne que la conseqüència tangible del que està passant és... Veurem augmentar les taxes que l'aeroport cobra a l'aerolínia tendiran a pujar. La repercussió que això tindrà sobre el ciutadà dependrà de la competència que hi hagi entre aerolínies, no? La capacitat que tinguin les aerolínies de traslladar aquest augment de costos a augment de preus a l'usuari. Jo és l'única concreció tangible que veig. Crec que probablement milloraran les comptes financeres dels aeroports, però l'efecte tangible sobre el ciutadà
I també els preus per utilitzar, per fer servir per comprar a l'aeroport. Tot això també es nota? El que et gastaràs a dintre l'aeroport fins que no embarquis també es notarà? Probablement tindran una major capacitat, l'operador privat tindrà una major capacitat de generar més ingressos. És possible que notem també un increment de preus per aquí, sí. Ens ha aclarit moltíssimes coses. Dintre de la mesura del que sabem, demà en sabrem més segur. Moltíssimes gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres. Gràcies.